estamos aquí con Xavier del Señor, que es candidato a la alcaldía de Castellón por Castellón Moviment. Moltes gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres per donar-nos l'oportunitat. La primera pregunta és sobre les encuestes. L'última que salió el passat fin de setmana us daban entrada en l'Ajuntament de Castellón. ¿Estaríais dispuestos a entrar en un gobierno municipal en caso de que no fuerais la primera fuerza o preferíais algo parecido a lo que ha dicho, por ejemplo, Albert Rivera para Ciudadanos, que dice que si no es el primero no entrará en ningún gobierno? Nosaltres estem treballant per arribar a l'alcaldia. És la nostra fi. De tota manera, estarem allà on ens diguen els vots i la ciutadania en el seu vot. A partir d'ahí, qualsevol cosa és possible, però qualsevol cosa és possible passant per una assemblea prèvia. Nosaltres no tenim un punt de partida. El que sí que tenim són unes línies programàtiques que hem de respectar. I en aquestes estem. Hi ha unes línies programàtiques de transparència, participació, auditoria i, en primer lloc, posar les polítiques municipals al servei de la gent. I a partir d'ahí, qualsevol cosa que decidisca l'assemblea es pot plantejar. Però ja et dic, tot passa per una decisió assembleària que encara està per vindre, evidentment. Y, por ejemplo, si te llamaran a formar parte de un gobierno, antes supongo que os sentaríais a negociar como están pasando en Andalucía con Podemos. ¿Qué tres puntos le pediríais irrenunciables para poder entrar? Sí, és un poc el que et deia abans. Evidentment, qualsevol negociació passa per cedir i per atorgar i per rebre. En el nostre cas, és fonamental que tot el que es faci des de l'Ajuntament i tots els recursos que en aquest moment puguen estar a l'abast del govern municipal han de focalitzar-se i han de centralitzar-se en atendre les necessitats de les persones de Castelló. Per tant, això és la primera línia que no es pot traspassar. Després, transparència, una absoluta transparència en tota la gestió municipal. Obrirem calaixos, obrirem finestres, obrirem portes per a auditar els comptes i els contractes municipals i que la gent sàpiga què tenim i el per què ho tenim així. I en tercer lloc, participació. L'Ajuntament està actualment absolutament tancat a la participació ciutadana i és indispensable que Castelló siga el que vulgui que siguin les castellonencs, els que ho decidissin i les castellonenques. No pot ser que fins ara les decisions s'estiguen prenent per un grup molt reduït de persones, decisions molt importants que afecten al futur de la ciutat, que afecten al futur i al benestar de les persones i que en absolut s'estan tenint en compte aquestes opinions de la ciutadania. Buscabais con la idea de guanyem primero y ahora Castelló Moviment, la idea de aglutinar, digamos, un poco a la izquierda, pero digamos que no ha podido ser. Esquerra Unida presenta su lista, hay otro partido que se ha salido un poco, digamos, de Podemos, que se llama Canviem Entre Tots. Desde el ámbito de Esquerra Unida os acusan de no respetar la democracia interna del partido y de iros a digamos, de un poco de transfugismo. Y desde Canviem Entre Tots, el otro día les entrevistamos y hablaron de que las primarias habían estado manipuladas. ¿Qué tenéis que decir al respecto? Bueno, acabes de dir transfugisme, això és una paraula molt seriosa que crec que està fora de context. En qualsevol cas, guanyem i Castelló en Moviment és el mateix, el que passa que, com sabràs, un assessor del Partit Popular va registrar la marca Guanyem i va fer impossible que la poguérem gastar, i per això ens diem Castelló en Moviment, que d'altra banda és un nom que crec que reflecteix molt bé el que som l'agrupació d'electors. I este espai de confluència que du treballant des del mes de setembre, és a dir, no és un invent que ens hagin inventat en els últims dies, sinó que duem molts mesos treballant i en el qual han participat altres forces polítiques de la ciutat de Castelló. Però en un moment donat van decidir mantindre's al marge i conservar les seues pròpies sigles, conservar la seua marca per a presentar-se a les eleccions. És el seu criteri, és la seua decisió i nosaltres estem ací per a sumar, mai per a dividir. De fet, nosaltres es formem persones de diferent tarannà que venim de llocs molt diferents, bàsicament de la lluita al carrer, i que hem sabut identificar els problemes de Castelló i conformar una candidatura seriosa i sòlida a l'alcaldia de Castelló. És la nostra decisió, és la decisió de la gent que estem en Castelló en Moviment i en això estem treballant. Y tú vienes del ámbito de Esquerra Unida, del colectivo del Grau. ¿Cuántas personas de Esquerra Unida hay en los 10 primeros puestos de la lista de que vengan del colectivo del Grau? En estos moments n'hi ha 3 persones entre els 2 primers del colectiu del Grau que estan en els 2 primers. I
por último, ya para finalizar, siempre queremos preguntarle a los candidatos por propuestas concretas para la ciudad de Castellón. Cuando decimos concretas no es haremos cosas que se van por las nubes un poco, cosas concretas para la ciudad de Castellón. Pues mira, cosas concretas, por ejemplo, y de forma, pense que prou rápida, es poden aportar fins a 2 milions d'euros, o pot ser inclús algo més, per a millorar el sistema de serveis socials que tenim a Castelló. De vegades ens preguntem quants diners ens trobarem al calaix per a poder treballar, no ho sabem. Per això necessitem una auditoria per veure en quines condicions de partida estem a l'Ajuntament. El que sí que sabem és que n'hi ha sous que són exorbitants, des de l'alcalde fins a tots els regidors de l'equip de govern, no pot ser que estiguin cobrant el que estan cobrant, perquè això els situa fora de la realitat de la gent de Castelló. Nosaltres la coneixem ben bé i, des de luego, no, a Castelló la gent no cobra ni 6, ni 4, ni 5.000 euros al mes, sinó molt menys. I, a més, n'hi ha partides com les protocolàries, les de publicitat i propaganda de l'Ajuntament i de l'equip de govern. No pot ser que ens estiguem gastant 6.000 euros al mes en una revista que és de repartiment gratuït i que únicament el que fa és fer propaganda a modo de fotocall del senyor alcalde i els seus correligionaris. És vergonyant que això estigui passant en un moment d'emergència social. I el que sí que anem a fer immediatament és obrir l'Ajuntament i fer participar la gent de tot el que està passant. Podríem dir i podríem llançar brindis al sol parlant de partides pressupostàries que vindrien d'ací i d'enllà. Francament, la situació econòmica de l'Ajuntament és molt dolenta. N'hi ha en aquests moments 100 milions d'euros d'endeutament i que caldrà veure com se pot afrontar, perquè la nova llei de règim local impedís no complir primer en les persones i t'obliguen a complir primer en els bancs. Nosaltres anem a estirar la llei fins al límit, fins on puguem, per tal de poder atendre primer a les persones i no als bancs, com estan fent ara. Per tant, les primeres mesures immediates són ises. Te había dicho que era la última, pero he visto aquí que tenía otra, pero esta se puede contestar brevemente. ¿A quién apoyas para las elecciones autonómicas? En estos moments estem, com saps, dins de nosaltres estem fent campanya en companyia de Podem, i penso que és una bona opció per a Castelló tindre a una persona com César en les Corts Valencianes. Pues ahora sí, muchas gracias por atendernos. Gràcies a tu.